Benvinguts a l'Espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i de Ràdio Ciutat de Tarragona, on anem coneixent els diversos projectes guanyadors a les edicions anteriors dels Premis Emprèn, així com els seus impulsors i emprenedors. En aquesta ocasió hem convidat i saludem a la Núria Amigó. Benvinguda, felicitats per aquest guardó de l'any 2014. Gràcies. Bon dia. Un projecte que sorgeix, no, de la Universitat Rovira i Virgili, que es tracta de desenvolupament d'un test avançat de lipoproteïnes per millorar la predicció del risc cardiovascular. En què consisteix o com ho podríem entendre? Bé, les lipoproteïnes són les partícules que transporten el colesterol i els triglicèrids a través de la sang. És com el mecanisme que la natura ha desenvolupat perquè algú que no és miscible en aigua pugui viatjar, com són els greixos. Llavors, quan una persona està exposada a nivells elevats de colesterol, el que es coneix com a colesterol dolent, colesterol LDL, el seu risc de tenir un accident cardiovascular en el futur és més gran. El que passa és que anys rere anys de recerca clínica havien ensenyat que no és només el fet de que la quantitat de colesterol a la qual estem exposats, sinó també la mida d'aquestes partícules que el transporten, perquè apareixen moltíssims accidents cardiovasculars en persones que tenen nivells correctes de colesterol dolent o colesterol LDL. I per tant, de dues persones que poguessin tenir exactament la mateixa concentració, en el cas que en una d'elles aquest greix anés transportat en partícules molt petitetes, aquestes serien capaces de creuar les parets arterials, acumular-se i generar eventualment un accident cardiovascular en el futur amb molta més probabilitat que una altra persona. Llavors, nosaltres, dins d'un grup de recerca tecnològica, dins de la Universitat Rovira i Virgili, la plataforma metabolòmica, que treballàvem col·laborant amb l'unitat de recerca en lípids i risc de l'Hospital Sant Joan de Reus, vam poder desenvolupar una metodologia basada en ressonància magnètica nuclear que ens permetia mesurar la mida d'aquestes partícules que transporten greix i, per tant, poder estimar el nombre de partícules i com eren, si eren petites, grans o amb més probabilitat de tenir capacitat de creuar les parets arterials i, per tant, de veure si en el cas d'una persona que aparentment té uns nivells de colesterol saludables té un risc incrementat pel fet de tenir partícules especialment petites. Llavors, això vam decidir que després d'un procés de reflexió de si tenia o no sentit patentar la metodologia i vam dir que sí, després ens vam plantejar de si tenia sentit o no muntar una empresa per a poder comercialitzar-la. I jo crec que vam fer bé i que vam tirar per aquesta opció i això va ser a final del 2013. Aquest és ben bé l'inici del nostre projecte. Molt bé. I l'empresa que heu desenvolupat està ubicada? Està a Reus actualment, sí. Llavors és una empresa que som 5 treballadors, que vam néixer, com bé dit, a final del 2013 i que aquests anys fins al 2019 hem anat creixent en diferents camps. Una de les coses que havíem de fer era transformar un producte que havia nascut en un entorn de recerca en un producte que fos comercialment interessant a nivell de preu, a nivell de reproducibilitat, de qualitat, etc. Llavors, gran part d'aquests anys els hem destinat a industrialitzar un producte que venia d'un entorn de recerca. Per altra banda, també hem hagut d'implementar tots uns sistemes de qualitat bastant sofisticats perquè estem en l'entorn de salut i en l'entorn de diagnòstic mèdic i, per tant, necessitàvem que l'Agència Espanyola del Medicament ens aprovés com a fabricants de software, que al final és el que fem per poder obtenir aquesta informació de la sang i després també fer molta recerca en relació a diferents patologies per intentar dotar d'atributs al nostre producte. Això a què em refereixo? O sigui, que els metges sàpiguen en quins casos pot ser útil, per quins pacients pot ser més avantatjós mesurar aquestes propietats més enllà de la concentració de lípids. I això és el que hem fet aquests anys, desenvolupament clínic, desenvolupament en recerca i implementació d'un sistema de qualitat. A part, vam tenir la sort que un laboratori farmacèutic, que és el laboratori Rubió, que és un laboratori català de mig mitjà, apostés en el projecte i va invertir en un moment bastant inicial, dotant-nos no només del suport econòmic, sinó bé, ells van comprar un 30% de l'empresa i a canvi d'això també
es responsabilitzaven de la comercialització del test de lipoproteïnes inicial a nivell europeu. Llavors, ells actualment han aconseguit diferents acords de comercialització i, de fet, el nostre test ja es pot comprar a laboratoris de Echevarne a Barcelona o a laboratoris Megalab, ara Eurofins, o ja està implementat en alguns hospitals públics del sistema sanitari. Clar, que és una prova que interpreto que es desenvolupa en centres mèdics, no, o a farmacèutiques també. No, nosaltres necessitem, ara actualment estem comercialitzant el servei també, o sigui, en el futur el model de negoci pot modificar-se, però actualment la manera de funcionar és que nosaltres actuem com a laboratori central, o sigui, en el centre mèdic s'extreu una petita quantitat de sang, més gran o més quantitat del que es podria, necessitem més quantitat del que s'hauria de necessitar en el cas de poder ser un test que es vengués en farmàcies, per tant no podem ser un test que es vengui en farmàcies, necessitem extracció. Llavors la mostra viatja a les nostres instal·lacions, s'analitza i es retorna el resultat en el laboratori que el compra. Per exemple, a Echevarne, doncs nosaltres li enviem els resultats de la mostra una vegada analitzada. Molt bé. Suposo que en aquest sentit l'emprenedoria, però també la tecnologia, és bàsicament important per desenvolupar projectes com aquest. Sí, sí. Bé, la tecnologia és obligatòria en aquest cas. Sí. I després, suposo que emprenedoria et refereixes a un esperit de voler portar la tecnologia al mercat. Sí, sí, els dos elements són absolutament necessaris. Però bé, també... jo crec que un dels objectius o un dels somnis de moltes de les persones que estem en recerca i recerca que estigui aplicada és que realment alguna cosa que tu has pogut contribuir a nivell de recerca pugui arribar a esdevenir un producte útil i, per tant, la voluntat d'un producte que supera les primeres barreres tecnològiques acaba sent, per part del que el desenvolupa, generalment aquesta, d'arribar a la societat, no? I, per tant, entra dins d'un camí esperable d'una tecnologia que hagi estat exitosa. Perquè m'has explicat, certament ha sigut un camí d'èxits, no? Però suposo que també us haureu trobat dificultats a l'inici i suposo que estaràs d'acord que també cal més aposta econòmica per a aquest tipus d'emprenedoria. I tant, sí, sí. Jo encara no sé si és un camí d'èxit. Vull dir, les start-ups o spin-offs, etc., hi ha un 95% dels projectes que desapareixen. No vull dir que fracassen, sinó vull dir que desapareixen. No? Nosaltres estem de moment en un percentatge petit d'aquelles startups que aconsegueixen sobreviure més de 3 anys, que ja és un gran èxit haver sobreviscut els primers 3 anys. Hi ha una època que es diu el Valle de la Muerte, que se situa vora els 3 anys. Llavors nosaltres ja en portem 6, però jo també sempre penso en que tinc un projecte per al pròxim any. Pel pròxim any ja sé que la visió a llarg plaç ha d'estar construïda i ha d'estar pensada i reflexada, etc. Però en el fons, en el meu dia a dia, jo d'alguna manera els meus objectius no són tan ambiciosos d'aquí a 10 anys, sinó són una miqueta més propers. Sí. Doncs anem ara amb un dels consells que ens aporten des del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona per als emprenedors, que ens diuen: defineix bé la teva proposta de valor. Aquesta ajuda a definir com solucionaràs el problema o la necessitat dels teus clients. És el factor que fa que un client es decideixi per una o altra empresa. Què en penses d'aquest consell? O no sé si hi ha potser algun altre que tu podries aportar a aquells emprenedors amb idees i amb projectes que ens estiguin escoltant i veient. No, estic bastant d'acord en que la proposta de valor ha de resoldre un, no sé si un problema real, però sí, un problema que... O sigui, si tu aportes una tecnologia que no et serveix per res, ni que la tecnologia sigui molt bona i molt sofisticada, no estàs ajudant a la societat i, per tant, no la compraran. No? Per tant, jo penso que sí que és important que l'objectiu associat a la tecnologia, en el nostre cas, sigui un objectiu real. Premi Emprena el 2014, com comentàvem. Què va suposar per vosaltres aquest guardó, aquest reconeixement? Jo crec que a nivell de dues persones
en el nostre cas, que comencen un projecte, els reconeixements que es donen en fases inicials ajuden emocionalment, d'alguna manera, a confiar en el que estàs fent i veure que pot tenir més cara o ulls i que segur que ens va ajudar a tirar endavant, almenys a generar equip i generar alegria que fes que funcionés l'equip. Està clar que aquests projectes són carreres de molt llarga durada, per tant, qualsevol acte que pugui fer a superar els primers quilòmetres o alguna època de la cursa pot ser que faci que el procés sigui un èxit. Una bona empenta, no? Doncs abans d'acabar, si us sembla, anem a conèixer, com fem sempre, un nou servei que ens aporten des del Servei d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona amb la Elisabet Jiménez. En aquest cas parlarem de creixement empresarial, una de les nostres aliances amb agents del nostre territori, en aquest cas CECOT, que assessora a les empreses que porten menys de 3 anys de vida funcionant en temes com el màrqueting, les finances, els recursos humans, etc., per tal de reduir-ne les possibilitats de fracàs i treballar sobretot en aquests termes de projectes i empreses la seva competitivitat en el mercat. Doncs gràcies, Elisabet, i també gràcies, Núria Amigó, per haver-nos acompanyat donant a conèixer el Biosphere Test Lab, que és així com s'anomena aquest projecte del que avui hem conegut, aquest test avançat per lipoproteïnes, i que esperem que tingui bon recorregut i bons resultats. Gràcies també a vosaltres per la vostra atenció. Ens acomiadem. Fins la propera.